guixes, cartrons i el gall del quinto ja estan preparats a la nau de cultura. I és que el quinto de Nadal ha aterrat aquest dissabte a Valldoreix. I Belu, el palat cansat, els 60, els 60 i la festa de l'adolescent i de molta gent, els 51 i una dotzena. Del que vulgueu, estic ben obert, i el 62. I li restem 10 i tenim el 52. Nadal. No, Igona. 52. Nadal. És l'Adan, no Nadal. Des de les 7 de la tarda fins a les 12 de la nit, els lloros han anat cantant els característics números del quinto de Nadal. I els... sexy. Aquest horari ha permès que tot tipus de públic gaudís del quinto. I el vostre llit. Monti Llençosilla, el 54. I Pelu. El cunyau, el 40. Balla! I Pelu. El trempat, el 30. I li sumem 10 i tornem a pelar el 40. I Sant Josep, el 19. El 6. Els seus a vosaltres, que jo estic bé. I la festa de l'adolescent i de molta altra gent, el 51.